Buen día. I ara estem a l'interior de la illa un poc, aprofitant l'últim dia, vigent el que són uns geysers, és a dir, vapor que ix de baix de terra. I se n'anem a continuar el camí i molt bé, la veritat és que vist des de fora pareix molt poc, però després quan t'explota en la cara un geyser que no t'esperes, pues és espectacular. Això sí, el millor dels geysers és la pudoreta que fa quan passes per el fum. Bueno, pues acabem de recórrer el caminet que ens portarà a tindre una vista de golfos un poc millor. Estem així en un pont a punt de contemplar tot això en el seu esplendor. Mireu el cel! Ai, no s'aprecia! Oh! Mireu, veu com una llum verda! És una aurora! Ai, a veure, segurament sí. Això no és... Ai, mira. No és una foto de l'internet ni res, no? Del trenet no és això. Això és ara en directe. Espectacular, estic flipant. Pues això, ja està, no tinc res més que dir. Estic així contemplant aurores el 31 de desembre a les 9:30. Esperant que siga 2017, però el final de 2016 i el principi de 2017 apoteòsic. Reykjavik, Islandia, 1 de enero de 2017. Ay, por la madre.